El nou calendari escolar vigent pels dos propers cursos ja està aprovat. Així doncs, a partir de l'any vinent, el curs començarà el dia 7 de setembre, una setmana abans que fins ara. Això es traduirà en vacances durant el mes de febrer. D'aquesta manera, s'adapta el curs al que recomanen a nivell pedagògic els experts, però deixa sense solucionar quines activitats faran els nens i nenes durant aquests dies, ja que no hi haurà transport ni menjador escolar. De fet, el Departament d'Educació no obligarà a obrir els centres que no tinguin activitats programades, unes activitats que, d'altra banda, hauran d'assumir les associacions de pares, això sí, amb ajudes públiques. A més, el govern s'ha compromès a impulsar convenis amb el gremi turístic per facilitar les sortides familiars durant aquests dies. Aquella setmana els mestres tampoc no la treballaran i seran uns dies que recuperaran el mes de juliol per tal de començar a organitzar el curs. En aquest sentit, el departament avançarà les oposicions al mes d'abril i es compromet a tenir definits els nomenaments de mestres interins o en plaça provisional al mes de juny. I si durant el mes de juny els escolars acabaven les classes al migdia, a partir d'ara les acabaran a la mateixa hora tot el curs. Entre els canvis que tira endavant el Departament d'Educació, també destaca la desaparició de la jornada intensiva, que només la podran aplicar els centres en situacions d'excepcionalitat, i la calor del juny no es considera excepcionalitat.